Tant? Sí, sí. És el ball de la manera per davant i per darrere, és el ball de la manera per darrere i per davant. Estira, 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 dama, ronsa, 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 el cap. Estira, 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 dama, ronsa, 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 el peu. És el ball de la manera per davant i per darrere, és el ball de la manera per darrere i per davant. Estira, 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 el braç, ronsa, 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 el dit. Estira, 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 el braç, ronsa, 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 el dit. És el ball de la manera per davant i per darrere, és el ball de la manera per darrere.